un riu avall amb Habana Comèdia. I ara sí, un divendres més tenim els nostres xics de l'Havana Comèdia. Tenim a Termi i Adrián. Benvinguts, com esteu? Molt bé. Molt bé, coixos. Mos falta la tercera pota. Sí, mos falta Pablo i ja li haurem de posar 2 faltes. I és la pota més llarga, de més. La pota més gran, com havíem dit fa temps. Sí. Bueno, és que està en quereixeres del camp. Está mareando olivos. Sí, Vamos a decirlo està claro. l'oliva i, bueno, pues, què dona més de menjar? L'oliva o la cultura? Pues o la comèdia, pues l'oliva, per tant. Home, no ho sé, que va a la part, Entre aceite de oliva y comedia, yo me quedo con el aceite de oliva, claramente, Home, sí. Nois, heu sentit que mos portàveu algo de bon gust. No sé si la cosa va per aquí, no va per aquí. Bueno, millor que fa 15 dies que vam parlar dels Estats Units los dos. Sí, O sigui millor que gust que Estats Units, millor qualsevol gust que cosa. això sí que tenim. Però començarem en una miqueta d'agenda, ¿vale? que és el que toca. Farem retroagenda avui. O sigui, Retroagenda. començarem per lo de més tard i anirem tirant cap atrás. ¿Vale? O sigui, comencem en que esta nit a lo carrer de l'Havana tenim monòleg de Javi Benítez, ¿vale? Per tant, lo tenim a 5 euros Ebre Ticket o 7 euros a taquilla, per tant, encara es poden comprar entrades per Ebre Ticket fins una hora abans de començar, comencem a les 11 de la nit, obrim mitja horeta abans, a les 10 i mitja ja es pot començar a entrar, per tant, una hora abans encara es poden comprar, hasta una hora abans encara es poden comprar entrades, i si no, pues, si decidiu a última hora, pues 7 euros a taquilla, vull dir que és un preu que popular. que està molt bé. A quina hora serà això? A les 11. A les 11. A les 11 a lo carrer de l'Havana. Però abans, si voleu, també hi ha un monòleg, aunque no és d'humor, perquè tracta un tema més seriós, però sí que hi ha algo de... És una mirada diferent. A les 8, al Museu de Tortosa, teniu a Pamela Palenciano, en el seu monòleg No solo duelen los golpes, que parla de com va viure 6 anys d'una relació violenta, maltractadora i tal, dins d'això. Bueno, parla de la situació, però no és un monòleg còmic, però és un monòleg, diguem-ho així. I són 5 euros també l'entrada que podeu comprar a través de la web de l'auditori. Però és al Museu de Tortosa, perquè l'auditori està empantanat. Sí. Com li agradava, les coses empantanades, a qui li agradaven? Les coses empantanades, pues no ho sé, ara m'has agarrat aquí. Al caudillo. Al caudillo, És que se li ha d'explicar tot, I si no, voleu, o abans de tot això, a les 6:15 teniu un plan gratuït, infantil i familiar, que és l'encesa de llums de Nadal de Tortosa, a l'Ajuntament, escolta. Mítica, bonica, Vull dir que si familiar... I una mica el que vos venia a dir és que, a partir d'ara, fires de Nadal a cada barri i a cada poble. Vull dir, ja està. Ara ja sí. Ja es van encetar llums de Barcelona, de Madrid, de Badalona també, ara Tortosa, que al final Us agrada el Nadal a vosaltres? Sou de Nadal o de que passi ràpid i... Ai, no, Ja està. jo A mi m'agrada soc molt el molt Nadal, love. Sí, jo Sí, a mi m'agrada molt el Nadal. Sí. A mi m'agota sobremanera. T'agota? Bueno. Això és perquè tens família, cabrón. Bueno, a tots els grups hem de tindre un cringe d'estos, si aquí tenim a Termi. A mi m'agota, sí. Ja vos avisarem si tenim alguna més de comèdia durant el Nadal. Vale? I així que, si et sembla bé. A tu et sembla bé? A mi em sembla perfecte. Pues ara ja començarem en el tema i va, Pues sí. de què mos parlaràs, Adrián? Pues yo traigo libros. Home, Traigo... no, la secció esta és per a l'abril, Adrián. Això no m'ho esperava. No. Traigo el objeto físico. ¡Pa! Traigo libros, vamos a leer un poco. Traigo libros que no me importaría que se quemaran en una hoguera, la verdad. Libros que hasta un chimpancé con TDA medio amastrado podría escribir. Vale. La verdad. Por cierto, ¿qué distinta habría sido la quema de libros durante el nazismo si hubieran existido los ebooks durante aquella época? ¿No crees? Hombre, O sí. sea, Sí. hubiera sido muy diferente. O sea, me imagino a los nazis a martillazos con los ebooks como Bueno, el PP però- con los discos duros bueno, de però- Bárcenas, más o menos. Però porten bateria de liti, per tant haguessin estat cremant durant dies, com los Tesla. Claro, ha sido un mes espectacular. Clar, vosaltres sou més de llibre electrònic o llibre tradicional? Ah, no, jo llibre Perquè este és un tradicional. debat tradicional. Tradicional, ¿no? a mi m'agrada aquella oloreta, passar les Ah, pàgines, ves, tocarlo. a eso, a mí me gusta. A Jo mí és me que encara gusta. tinc algun llibre de Sant Jordi per a llegir. Saps D'algun què any, passa? saps? Una mica atrás, És que no. encara. Però no pel cas contrari al que tinc a casa en la meva dona, que és que compra llibres quasi cada setmana. No, jo és que tinc algun llibre de Pues l'any això li- passat o de l'altre que encara no m'he llegit, o sigui... Però això li passa a Jo molta llegeixo gent que molt poc, compra llibres, Jo en llegeixo plan, molt poc. me'ls deixo aquí
pendents i encara no se'ls llegeixen i No. a mi me passa, bueno, a Jo, mi no me passa. jo tinc que dir que des de fa uns anys he entrat una mica al món del còmic. Ah, I m'he estat comprant llibres, tomos de còmic grans, i és el que he llegit més últimament. tomos de còmics. Clar, però clar, que al còmic te trobes una pàgina que igual posa esfroam i no posa res més. Llavors, és una lectura relativa. ¿vale? Por menos que eso, al del hormiguero le han dado el premio Planeta. Exacte, exacte. Juan del Val no era? Sí, madre mía. No, yo también soc més de llibre tradicional. Me gusta olerlos, tocarlos, subrayarlos, hasta que me echan de la librería. Bueno, en fin. Claro, És que... con los chistes de la piscina, de pixar, ¿no? Exacto. Con los chistes de pixar la piscina. Por cierto, la semana pasada puede que desde este espacio se alentara al hurto en No el crec. Mercadona. ¿Puede ser? ¿Te suena de algo? No ho crec. Y yo desde entonces me fijo mucho, me he fijado en que ahora los libros, entre las páginas, te meten como una especie de pegatina que hace que si te lo llevas sin pagar, pite la máquina. Ah, con los chivatos de la roba o de Sí. els d'aixòs. Te'l fiquen entre les pàgines, no se sap qual, perquè si no tu pots treure Clar. i tornar i lo pots llançar, pero ahora no se pueden robar libros tampoco. ¿Hasta qué punto estamos llegando? Porque, por otra parte, ¿qué es robar? Porque claro, tú puedes robar el objeto físico, Sí? pero hay muchas librerías que tienen como una especie de espacio pequeño en el que tú te puedes sentar y leer un rato, y si no te gusta, dejas el libro y ya está. Pero claro, el objeto físico no lo puedes robar, pero puedes robar los conocimientos del libro. Ah, hòstia. ¿Hasta qué punto eso no es? Això era comèdia, no També filosofia. Avui. O sigui, què ha passat? Què està passant? Sí. Però jo porto ciència després, o sigui que ja... Uau! Pero esto es un poco como si vas Sí, al sí. supermercado, abres una bolsa de patatas, te la empiezas a comer y a la mitad dices, no me gusta, y te coges otra, Claro. ¿no? Vendría un poco por ahí. Sí. Esa era la parte de la comedia. No, en la diferència de que robar patates està penat, perquè és capitalisme pur, robar un llibre. No, Exacto. no perquè Ana Rosa Quintana, Ana Rosa Quintana. el seu llibre és pràcticament robat d'altra gent. Bueno, Ana Rosa Quintana ha robado muchas cosas, desde libros a el salario de la gente, porque tiene muchos pisos en alquiler Ana Rosa Quintana. Efectivament. Desde aquí insto a ocupar cada uno de los pisos de Ana Rosa Quintana. I la setmana que ve vindrà, la pròxima secció diràs, pot ser que la setmana passada s'alentés a ocupar pisos i haurà sigut tu directament, no? Correcto, más o menos sí. Bueno, en Vale, fin. ay, Què tenim més? Va. tenemos más cosas. A ver si me funciona el zoom de aquí. Ay. Estem parlant de llibres, Sí, per a gent que sí, no iba l'escolta. a decir que no basta, moles, basta ya de hablar de libros de verdad Vale. y vamos a hablar del libro del rey Juan Carlos. ¡Hombre! La autobiografía que ha escrito ¡Hombre! el rey Juan Carlos. Espera que mos senten bé. Hombre, Adrián. Que a mí- hostia, buena imitación esa, ¿eh? Me han dado ganas de mirarme los bolsillos, no vaya a ser que... Hombre. Hostia, que yo pienso, lo que más me alucina de este tío, del libro que ha escrito, es que se haya acordado a su edad de tantas cosas que pienso que ojalá se hubiera acordado igual de pagar impuestos, pero bueno, ese es otro tema. Bueno, és que segurament té un negre, però no em refereixo a negre, un senyor negre, sinó un senyor pagat, invisibilitzat, Que ahora Que vive el en Abu porta- Dhabi, puede que que también el, lo porta, tenga. que el porta al costat i li va apuntant tot el que fa. Señor Juan Carlos ha meado a les 11:50, saps? Per portar els registres. Sí, sí, no És me el que sorprendería. certificarà la seva mort, també, vull dir, perquè és el que se'l trobarà mort. Sí, le queda mole en cara. Persona No, por la hierba desgracia. nunca muere. No, exacte. Ojo, No crec que li quede tant, eh? De hecho, en el creo- prólogo del... ¿Cuán crees que le queda más o menos? 2030 no arriba. 2030 no arriba. Bueno, O sea, lo mejor de la Agenda 2030 serà el fallecimiento del rey Juan Carlos. És l'objectiu. Es el objetivo, claro. Arribar a 2030 en Juan Carlos mort. Firmo. Des d'aquí, Ay. un missatge de cerebre. No, desde aquí No, se alienta a la vida. no. Alentem a la No, vida. no. Al tema a la vida, exacta. En el prólogo del libro dice, porque yo no me lo he leído, pero he visto Ujú. cosas por internet, dice, tengo la sensación de que me roban mi historia. Ana Rosa. Es lo mismo que dijo Hacienda cuando le investigó las cuentas, ¿eh? Pero a mí una de las cosas que más me ha llamado la atención del libro este es lo bien que habla de Franco. Que, no lo olvidemos, fue quien lo colocó ahí. Pero- o sea, esto hay pero que te recordarlo sorprende. siempre. No me sorprende Ah, vale. en absoluto, pero me ha llamado la atención porque digo, no será capaz de tan abiertamente hablar bien de Franco, y sí, lo ha hecho. De hecho, ha dicho, nos separaban 46 años. Quizás proyectó sobre mí un sentimiento paternal. No ocultaba su simpatía hacia mí, incluso cierta ternura. Que yo no sé si es el rey hablando de Franco o Leonardo DiCaprio sobre cualquiera de sus novias. Podría ser cualquiera de las dos cosas. En el libro también habla sobre el discurso que ofreció el 23F, recordaréis el golpe de Estado. Bueno, recordaréis, no, pero Sí. porque no lo habréis Sí, visto. no, yo ¿Tú no, estabas no. durante el golpe No, de Estado? no, No, no. todavía no.
No encara. Aquí ho ha dit. Soc lo més vell que tu, però encara no estava. No. Ojo, porque esto me flipa mucho porque Bueno, sobre... no, 81, no va ser? 80, el gol... el 23F cop d'estat. del 81. Coño, pues sí. Sí, no, Tú no no estabas, ¿no? Yo tampoco, no estaba ni... Dice, sobre el 23F dice, montaron un estudio de urgencia en mi despacho. Me puse la chaqueta de general, pero no los pantalones, para ir más rápido. Bueno, pues O sea... com un presentador de la tele. Con Francino, tots estos que anaven en bañador baix de La la... chaqueta. Y sí, o sea, posiblemente el rey paró el golpe de estado con los huevos fuera. O sea, esto... Bueno, y en una amiga baix de la taula, no ho descartéssim tampoc. Les iba a decir que es como ha vivido toda su vida, con los huevos fuera, o sea... Me van pillar, és que van entrar i em van dir... Claro, majestad, ¿no? ¿Qué Vale, més? pues mira, ahora ya con esto iremos acabando. Pues el rey se llevaba muy bien con todos los líderes norteamericanos. De hecho, él dice que o sea, la relación que tuvo con ellos fue como de mucho respeto, salvo con uno, Hugo Chávez. Ah, però has dit norteamericanos, Hugo Chávez norteamericano, no? Latinoamericanos. Ah, vale. Latinoamericanos. Vale, Con Hugo sí, Chávez, sí. que ¿quién no recuerda que el mítico Hombre, ¿por qué no te callas? ¿Por qué ¿no? no O sea, te callas? ¿Por qué no Sí, te sí, callas? home, clàssic. algo que sí consiguieron con Pablo Hasél, por otra parte, ¿no? Con quien sí se llevaba muy bien, esto igual os sorprende porque a mí me ha sorprendido, es con Fidel Castro. Sí. O sea, el rey se llevaba... És conegut, això, sí. Sí, de hecho el rey dice que cada año Fidel Castro le enviaba una caja de puros Ui, a su casa, ¿sí? Bueno, i ell li enviava uns quants deportats, també segurament, que no els volia per aquí. Puros buenos, puros habaneros, aunque para puros buenos los que le metió Hacienda. Seguimos. No soy un santo, dice el emérito. Efectivament, Que per no sort. no había que ser un lince para verlo, también te digo. Ni un elefante, sobre todo. El rey también ha reiterado sus deseos de volver a España y espera que sus memorias sirvan para que se me conozca y disipar los malos entendidos. Que no sé yo si hoy en día lo mejor para que alguien te conozca es escribir un libro. O sea, a lo mejor en vez de una autobiografía tendría que haberse puesto a hacer reels de medios de Claro, un minuto por TikTok. Claro. Passa En que plan... no té temps en 10 segons d'acabar una frase. Pero claro, ¿cómo serían No. los TikToks del rey? Sería rollo en plan... 5 lugares que no te puedes perder para vivir exiliado. Per exemple, Las mejores prótesis de cadera. Colaboración pagada. Que en realidad sí, eso es un poco la monarquía, una colaboración pagada por todos los españoles. i algun explicant com fer forta relació de parella, també, en la dona. Uf, también, sobre eso tenía Coses algo, que pero no fer. entraremos en otro momento sobre eso. Com per exemple, tirar mans per la borda del barco, com Ui. diria la reina. Eso me lo voy a reservar para otro día porque se nos va el tiempo si no. Ay. De hecho, la monarquía la hemos pagado todos los españoles y lo que no son españoles, porque ya sabéis el dicho, quien tiene un amigo rey en Arabia Saudí tiene un tesoro. Efectivament. Esto es todo. bravo. Bueno, doncs si vos sembla bé, hem parlat del rei Juan Carlos, ara parlarem d'altres animals. Molt bé, que bien Si traído. vos sembla bé. Parlarem d'animals. Teniu mascota? No, Què? Perdó. Quina Ah, vale. quina mascota? Es que esa es otra pregunta ya. 3 gats. 3 gats. Jo pensava que la teva mascota, com la de la SER, seria el perro Sánchez. Que és la vostra mascota, al final. La mascota de la SER. Li recullo la caca, vull dir... A veure... Vinga, antes he tirat que parlaria de ciència, ¿vale? No està... Parlarem dels noms científics dels animals. Vale. ¿Vale? Per exemple, tu has dit que tens gats, Gats. però quin és el nom científic del gat? No me hagas entrar ahí porque... És Felis catus. Félix Cat. Félix. Felis, en ese, Felis catus. En cas del perro, en cas de gossos, seria Canis lupus familiaris. ¿Vale? És lo d'això. Per exemple, si jo vos dic Viper alatasti, què diríeu que és? Viper. Hostia. A mí me tengo suena ni idea. ¿A ti te serp. suena algo? ¿A Escur- cérvol? Escursor ibèric, Ah, serp, mira. serp. Ah, vale, serp. Serpiente. Però em dic que Felis catus era el gat. Si no me lo dices Però en castellano. si vos dic Felis pardalis, Coño, el de Ciudadanos, ¿no? El actor aquel... Felis pardalis, a què vos sona? Amb això. A moixó. Moixó és ocell, no? Sí. Hi ha un felino que es diu ocelot. El ocelote en castellà, l'ocelot en català. El nom científic és Felis pardalis. Vull dir que el nom... Vale? O, per exemple, los osos. Los osos són la família dels ursus. Ursus maritimus, quin diríeu que és? Oso polar. Molt bé. El oso polar. I Ursus arctos horribilis? A veure. Oso pardo. No, este és l'Ursus arctos, a seques, Vale. però l'horribilis Horribilis. és un que juga bastant bé a bàsquet, que és el grizzly. El oso gris. Ah, claro. L'oso grizzly, que és Más l'oso pardo, peligroso de los osos. l'americà, Sí. porta l'apel·latiu de horribilis. Ecus, si vos dic Ecus ferus cavallus, està claríssim, Un cavall? que és el cavall, però el cavallet de mar com és? Ai. És Hippocampus.
Hipocampus. No ho hagués dit Vull mai, dir, no té res que veure en hipocampus. ecus, vale? No. I ara va, una altra de difícil. Qui diríeu que és un Melopsitacus undulatus? Un jabalí. No, Ah! és un periquito. Ui, que guapet. I ara, i un és de curioses. Si vos dic Aquerontia atropos, sabríeu el que és? Ara com No us ho sé, explicaré? Me sona algo de mar. No, Aquerontia atropos és el borinot de la mort o aquell borinot que té una calavera detrás, que és la del silenci dels corders, la de la boca del cartell del silenci dels corders, Ai, sí. que és un borinot que es veu una calavera a l'esquena. Sí. No he vist esa película. Tio, la de l'Hannibal Lecter. Sí, sé quina és. Però no el l'he vist. cartell, que és una cara tapada per un borinot, Sí. que té com una calavera... Allí està, suposo que en disseny està una miqueta més d'això, però sembla que té una calavera a l'esquena. Pues el nom científic és Aquerontia atropos. Però n'hi ha una que es diu... Hi ha un escarabat que es diu Achitidium baderi, en V, per Darth Vader, perquè té una zona que recorda a la part de la boca i del casco de Darth Vader, i el descobridor li va posar Baderi per Darth Vader. O sigui, és un nom real, Sí. científic. Hòstia. Si els noms científics han de sonar a llatí, però no han de ser llatí. Ja, claro. Tu pots adaptar-ho al que vulguis, que això ho volia explicar al principi i no ho he explicat. Per què? Perquè els descobridors van posant noms. I, per exemple, hi ha una vespa que es diu Eglosa bazinga. Bazinga és la paraula de... És el que diu Sheldon Cooper a Big Bang Theory, que diu bazinga. Sí. I diu que la van posar perquè van estar anys pensant que era una altra espècie. I... No, van estar pensant... Sí, van estar anys pensant que era una altra espècie que ja existia, fins que van veure unes diferències que van dir que era una altra, i pues, el descobridor devia ser fan de Big Bang Theory i li va posar això. Vale, doncs ara jo vos dic, si agafem esta cosa de fer noms semillatins per a tal, què passa si agafem altres coses del món i els fem un nom científic com les dels animals? Francisco Per exemple, Francus. si jo vos dic, què seria un politicus fachosus? Què seria? Un polític de Vox. Molt bé, exacte. El perro no. No, perquè no. Bueno. Però si dic canis socialistum... Este sí que seria el perro Sánchez. El perro. Va, anem a fer-ne unes quantes més. És que alguna és difícil de llegir, Perquè sí que he buscat traduccions en llatí per a lo que és el nom principal, però per a l'altre mai he tirat d'això. Architriclinus explotae. Explotae. Buah, esto me suena a hostelería. Me suena Vale? Me suena- I qui està més explotat a l'hostaleria? los camareros. Los camareros de temporada? Molt bé. Correcte. La gent que contracten a l'estiu per a fer hores. Jo ara Correcte. pensava en Tu. l'explotador. Esto, ¿Cómo esto, estás? esto me toca, Ell me ho toca sap, de ell ho cerca. sap. Hagués pogut posar Adrián. Correcto. No? Aquí. Como diría Siempre. Corina Larsen sobre el rey, esto me toca de cerca. Exacte. Referendarius infortunatus. Hostia, sé por dónde vas. Le voy a dejar a ella que conteste. Referendarius... Això és el referèndum, sí, referèndum No, polític. No. referendarius infortunatus és àrbitre de futbol. Ah, hostia. Un àrbitre que no l'encerta. Pues yo iba por ahí Vale. también, por tema Clar, independentismo sí, y tal. jo també. Puigdemont. Va, este va. Cooperator erythroxylum. Buah. Això és xungui. Cooperator és col·laborador, i si vos dic que erythroxylum, coca, és la cocaïna, tant diríeu que és col·laborador. Del hormiguero. Claramente, ¿no? O sea, no las has O de dejado- Telecinco, o de Telecinco. Ah, vale. Vale? Telecinco, vale. Va, per exemple, si vos dic Architectus infinitum, Vale, sí. què seria? Un arquitecte. La Sagrada Família. La Sagrada Però Família. un arquitecte Gaudí, que se murió. Oi, modernista, perquè està... Vale. Més Infinitum, que- no, claro. Infinitum, Gaudí, perquè no l'ha acabat, perquè no s'ha acabat, no s'ha Pero acabat. él no va a ser infinitum. No, claro. Aquí anava a dir que ell, pobre, no. Va, si vos dic Pegasus Nationalis... Ay, sí, independentismo en la Trecom, ¿no? No. No. Pegasus, el programa No. informatiu d'espia. No, No va por ahí. ostres, no. Jo també me n'anava No, per aquí, claro, però he pensat Pegaso. que no. El Pegaso que va per la Nacional és el camioner que porta el camió. Hòstia. Pegasus Nationalis. Vale, és veritat. Este és més del terreno. Piscator morrae. Uau, aquí no, aquí m'agarres. Pescador de... Però si és morrae, rapitenc. El pescador rapitenc, perquè juguen a la morra. És Els rapitencs veritat. juguen a la morra. No sé lo que és la morra, imagina't. No has jugat mai als xinos? No has jugat mai als xinos? Allò de les monedes? No. Pues la morra és el mateix però sense monedes. Vaig néixer el 89, no? El 81. Va, un altre. Comoedus microabiertis. Microavertis. A mi Abiertis. això... Comoedus Moedus. microabiertis. No sé. Pues lo que som tu i jo, còmics amateurs. Ah, vale. Uau, este sí que no l'hagués dit. Va, Ah, vale. un altre. Pictor, fàcil. Pictor procrastinator. Vale, relacionat amb la pintura, amb pintar, procrastinar... Un dissenyador gràfic. Un dissenyador gràfic. Perquè sempre estem fent altres coses i no estem a lo que hem d'estar. Va, este és fàcil, Vale. Este és fàcil. Los dos que venen ara són fàcils.
Atleta dopatis. Quin atleta és més dopatis de tots? Ciclistes. Molt bé, efectivament, los ciclistes. Sí. Ciclistes. No, Ja. últimament no, sempre. I ara, per tancar ja... ¿Puedo decir algo sobre los ciclistas? Sí. ¿Sabes que los testigos de Jehová les prohíben hacerse transfusiones de sangre? Sí. Claro, por Sí. eso ninguno de ellos ha ganado el Tour de Francia nunca. I perquè estan picant a les portes i no tenen temps. Están ocupados. Va, i l'últim ja per acabar. Carnífex cherramecum. Bueno, está clarísimo. Un peluquero, no. Le voy a dejar No. ahí. Si és carnífex Claro. Carnisser. i si és cherramecum, va. Parlador, però... Molt parlador. Parlador... I qui treballa a la carn i són molt parladors? Daniel Sancho. Un carnisser argentí. Ah, hostia. Bueno, però molt bé. Pues bueno, això, si voleu jugar a això a casa, un dia és molt fàcil. Però ara que ve Nadal, Només heu d'agafar això, la família, per dir alguna cosa, això, i després posar-li alguna cosa detrás. I ja està. Pues és un joc que jo vos regalo aquí per a casa, si esteu avorrits, fer-vos els vostres noms científics d'animals. I busqueu-ne perquè n'hi ha de molt divertits, eh? Si busqueu les llistes de noms, n'hi ha pa avorrit. ¿Cómo sería? Jiménez Los Santos. Espera, que ara... Ojo, és que el confonc en un altre. ¿A Jiménez Los Santos? Sí, lo confon en l'home de la Agatha Ruiz de la Prada. Bueno, sí que es lo de la Torre de la Prada. Sí, l'altre. És que no me'n recordo, és que els confon els dos. Pedro J. Exacte, Pedro Ese. J. Els confon sempre els dos. Bueno, más o menos. No, Jiménez Los Santos és el dels apodos, ¿no? El que Sí, posa... sí. Uf. Que se lleva muy mal con Vox ahora, ¿eh? Están... Bueno, és Derecha igual, i no. derecha. Hauria de pensar. Nois, ara sí. Ay. Acabem aquí el programa de Riu amunt, Riu avall en Havana Comèdia i mos retrobem en 15 dies ja a les portes de Nadal. Sí, nos acordamos de venir. Molt bé. Vos faré memòria, Vindrem. Gràcies Molt bé. per haver vingut, nois. Ho, ho, ho. A vosaltres.